Saps que enguany fa 40 anys que va néixer la televisió i la ràdio pública a Catalunya? Avui sóc al Design Hub de Barcelona per veure què s'amagava entre els platons i els estudis de TV3 i Catalunya Ràdio als 80. Reconeixeu aquest espai? Sóc al mític plató del TN de TV3. Aquesta és una reproducció real de l'espai del Telenotícies on cada dia es presenten les notícies de TV3. Si ets amant de la ràdio, també hi ha un estudi de Catalunya Ràdio. En un com aquest s'han locutat notícies tan importants com la caiguda de les Torres Bessones el 2001 o la mort d'Hugo Chávez el 2013. Aquests són els micròfons que han fet servir els periodistes de TV3 al llarg dels anys. En una d'aquestes butaques presentava la Mònica Terribas La nit al dia. També hi ha el mític seient d'Andreu Buenafuente a Cosa Nostra. Pels més petits, a l'espai del Super 3 hi ha en Mic, en 5 segons o la Supermà.